Els que estimem Raimon. I això es demostra amb el fet que s'hagin venut gairebé 21.000 entrades dels 12 concerts que han començat avui com a 12 concerts de l'Adeu. D'aquí uns instants comença el primer d'aquesta dotzena de concerts. Quin és l'ambient que hi ha a hores d'ara al Palau de la Música cada cap de setmana, Jordi? Bona nit, Josep. Un ambient impressionant. Ara mateix està entrant tothom dins de la sala perquè d'aquí 10 minuts aproximadament comença aquest primer concert de comiat de Raimon i tots amb moltes ganes de veure a l'artista, retrobar-se amb el poeta i també veure aquest gran músic cantant que durant 50 anys ha estat sobre els escenaris. Avui podrem veure un concert de 2 hores aproximadament, molt emotiu, amb unes 40 cançons i on podrem escoltar, per exemple, els grans himnes com El vent, però també cançons menys conegudes i també algunes que no havíem pogut escoltar fins ara. Alguna inèdita ens ha dit com a sorpresa el propi Raimon. El que està clar és que serà un concert únic, especial, i també fins i tot el públic podrà demanar alguna que altra cançó, ens ha dit el propi Raimon. Avui hem parlat amb els seguidors de l'artista i ens han dit que serà una petita pèrdua, una gran pèrdua per la música en català a la seva marxa. I al principi, que començava a cantar, va venir Rubí, allò mig dels tranquis, perquè, clar, en aquell moment hi havia en Franco encara, i, bueno, no es podia. És una cosa que arriba molt endintre. Ens el sentim molt nostre, és això. Llavors, que pari, que deixi ja, el trobarem a faltar. Que és un poca vergonya si se'n va. Perquè no se'n pot anar, no pot marxar. No ens pot deixar d'aquesta manera. Home, estem molt contents, hi ha més de 21.000 entrades venudes i m'estan dient que només queden les de sense visió de tots els dies. Vull dir, aleshores, clar, vol dir que hi ha molta gent que m'estima. O potser també ve gent que no m'estima a veure si és veritat que me'n vaig. No se sap mai.